Hola a tothom! Avui anem a treballar els articles definits i indefinits. Els definits són el, la, l'apòstrof, els i les i es fan servir quan coneixem o hem mencionat abans la cosa o persona a la qual estem fent referència. Els indefinits, per altra banda, són un, una, uns, unes i es fan servir quan és la primera vegada que mencionem la cosa o la persona o és qualsevol exemplar d'una cosa. Ara, amb exemples, ho veurem més clar. Anem a fer un parell d'exercicis. Va, exercici 1. Omple els espais en blanc amb l'article corresponent. Jo us llegiré la frase, però sense l'article. Recordem que pot ser definit o indefinit. La primera. Gos del meu veí és molt simpàtic. La segona. Hem vist estel molt brillant al cel. Tercera. Coneixes nois que han arribat nous a l'escola? La quarta. M'agradaria tenir casa al camp. Cinquena. Llibres que has comprat són molt interessants. Sisena. Va comprar poma i plàtan al mercat. La número 7. Lluna és plena aquesta nit. Número 8. Tinc idea per al projecte. La 9. Nenes juguen al parc cada tarda. I la 10. Cafetera d'en Marc no funciona bé. Recordem, per omplir els espais, que els articles definits, el, la, l'apòstrof, els i les, es fan servir quan coneixem o ja hem mencionat abans la cosa o la persona. I els indefinits, un, una, uns, unes, es fan servir quan és la primera vegada que la mencionem o és qualsevol exemplar d'una cosa. Per tant, anem a veure la solució, que segur que ho hem fet molt bé. La primera, el gos del meu veí és molt simpàtic. Segona, hem vist un estel molt brillant del cel. Tercera, coneixes els nois que han arribat nous a l'escola? Quarta, m'agradaria tenir una casa al camp. Cinquena, els llibres que has comprat són molt interessants. Sisena, va comprar una poma i un plàtan al mercat. Setena, la lluna és plena aquesta nit. Vuitena, tinc una idea per al projecte. La número 9, les nenes juguen al parc cada tarda. I la 10, la cafetera d'en Marc no funciona bé. Us ha sortit, veritat? Molt bé, anem a pel següent, va, que és molt senzill. Selecciona l'article correcte per a cada frase. Arbre és molt alt. Hem de posar el o l'apostrofat. 2. He comprat un llibre interessant o el llibre interessant. 3. Les amigues o unes amigues de la Marta arriben avui. Busco una casa a la muntanya o busco la casa a la muntanya. 5. Unes estones de silenci són necessàries o les estones de silenci són necessàries. 6. Vam veure un ocell al bosc o vam veure l'ocell al bosc.
7. L'univers és immens o l'univers és immens. I 8. Necessito un llapis per escriure o necessito el llapis per escriure. Tornem a recordar la norma. Els definits es fan servir quan coneixem o ja hem mencionat abans la cosa o la persona. Els indefinits es fan servir quan és la primera vegada que la mencionem o és qualsevol exemplar d'una cosa. Anem a comprovar la solució, per tant. I tenim la primera, és l'arbre és molt alt. Per què? Perquè arbre comença per vocal, així que l'article definit el l'hem d'apostrofar davant de les vocals. I a més estem parlant d'un arbre en concret. La número 2 és he comprat un llibre interessant. No es parla d'un llibre conegut ni de cap llibre en concret, per tant es fa servir l'article indefinit un. 3. Les amigues de la Marta arriben avui. Es parla d'unes amigues concretes i, per tant, són conegudes, són les de la Marta. Per això es fa servir l'article definit les. 4. Busco una casa a la muntanya. Es tracta d'una casa qualsevol, no concreta, no la coneixem. Per tant, s'usa l'article indefinit una. 5. Les estones de silenci són necessàries. Parlem de totes les estones de silenci en general. Per tant, l'article definit plural és les. 6. Vam veure un ocell al bosc. Es tracta d'un ocell qualsevol, no el coneixem, per això s'usa l'article indefinit un. 7. L'univers és immens. Univers, com comença per vocal i és un nom concret i conegut, hem de fer servir L apostrofat. La número 8, necessito un llapis per escriure. No es refereix a cap llapis específic, sinó a qualsevol llapis. Per tant, usem l'article indefinit un. Molt bé. Anem a per un altre, va, l'últim. Escriu una frase amb dos articles definits i una altra frase amb dos articles indefinits. Podeu pensar qualsevol frase que se us ocorreixi que tingui dos articles definits i una altra amb dos articles indefinits. Jo us poso un exemple de cada. Hem posat, per exemple, amb dos articles definits, la meva mare porta les sabates noves. Estem parlant de la meva mare, és coneguda, i les seves sabates també. Frase amb dos articles indefinits. Una nena, qualsevol, que trobem, per exemple, pel parc, anava amb un patinet rosa. Són coses que no són concretes i, per tant, són indefinits. Vosaltres segur que us ha sortit igual de bé amb qualsevol altra frase. Us ha agradat? Doncs no oblideu visitar la nostra web profedecatalà.com. Allà trobareu molts més exercicis per practicar del nivell A2, B1 i B2 oficials. I també us podeu subscriure. Adeu, fins la propera vegada!